I el gaire és dia gran, avui. El Sant Jaume i els cossiers i el dimoni han tornat a ballar. Cati Alsamora. Dia de festa grossa aquí al Gaida per celebrar Sant Jaume, en què el ball dels sis cossiers, la dama i el dimoni és l'element principal. A hora baixa ja varen ballar al quadrat pel centre del poble i avui matí han tornat a ballar primer dins l'ofici on han fet el ball de l'oferta i tot seguit a la placeta de l'església. Tothom ha intentat aconseguir un bon lloc per veure'ls ballar i el dimoni amb el seu bastó s'ha encarregat de fer un bon cercle perquè ho poguessin fer còmodament. Com mana la tradició, han fet set balls que han acabat amb la mort del dimoni, una festivitat molt especial per tots els veïnats del Gaida i que gaudeixen tan grans com petits. I cada any venim, és una tradició, és un dia molt senyalat, és un dia de vestir-se ben mudat, de venir a veure els cossiers, de venir a veure el dimoni. El Lotes és un fanàtic dels dimonis i li encanta venir a veure el dimoni i veure ballar els cossiers també. Que jo crec que tothom està tan content que surtin els cossiers, només són dues vegades en l'any, i és una cosa que és, jo que sé, molt agradable per tothom.